Bé, en primer lloc, gràcies als companys i companyes experts especialistes de Castelló i de València, perquè gràcies a ells tenim majoria absoluta en els dos comitès d'empresa. Ara venen les eleccions a Alacant el dilluns 29. Necessitem també el vostre suport i la vostra confiança per a continuar sent el sindicat majoritari entre experts especialistes de la mateixa manera que som el sindicat majoritari del conjunt de l'ensenyament. La força nostra és garantia de millora de les vostres condicions laborals. Perquè hem estat des del principi al vostre costat, sempre lluitant pel personal expert i el professor especialista. Tenim una candidatura que representa tota la xarxa d'FP perquè està tot l'àmbit territorial intercomarcal d'Alacant. Tenim gent des de Pilar de l'Horadada fins a Dénia, passant per comarques també de l'interior. Una candidatura, a més, que és la que més dones té al seu sí i que combina personal expert que porta molts anys treballant i d'altres que porten menys anys, però que tots ells han participat activament en la defensa des de fa anys d'aquest col·lectiu. Perquè la defensa dels teus drets laborals estigui a bones mans, vota STPB.